el tapís en general es un món desconegut. Per cada X quadres que veiem en una exposició, es veu un tapís de tapissos. Si pensem en l'últim tapís que hem vist exposat, costa pensar. El primer tapís que es va plantejar per la Fundació Joan Miró, la seva ubicació la plantejava en un lloc on el tapís es pogués veure tant per davant com per darrere. Per davant veiem un món icònic en el qual Miró, en cada un dels tapissos que ha fet, ha representat tot el seu món, aquest món mitològic tan característic de Miró que tothom coneixem, i per darrere era un món totalment abstracte i totalment matèric. Aquests tapissos de gran format de la col·laboració Miró-Royo són molt excepcionals, n'hi ha molt pocs arreu del món. Llavors vam aprofitar aquesta avinentesa de la restauració per fer una restauració, el que es diu en obert, que es pugui visitar mentre s'està restaurant. A més, pel que sabem, no s'han estudiat mai els tapissos de Miró. Llavors, qualsevol cosa que trobem és inèdita i realment una gran aportació en el camp. L'interès de Joan Miró pel tapís sorgeix cap als anys 30 i és Madame Coutolí qui s'encarrega de traspassar pintures de Miró amb la tècnica de Gobelin al tapís. O sigui, la intenció de Miró en aquests casos no és fer tapissos, sinó que ell prepara unes pintures les quals seran passades al tapís. Crec que això són tot el que fa referència als tapissos. Quan Miró realment s'interessa per la tècnica del tapís, ja és cap a la dècada dels 70, és un moment de maduresa de l'artista, és quan se li fan les grans retrospectives, la més cèlebre de totes és la del Gran Palais. Fins i tot en aquesta gran exposició, Miró hi vol presentar un dels tapissos que fa, no? Concretament el del World Trade Center. Doncs aquesta és la maqueta que Miró va fer pel World Trade Center. No és una maqueta feta sota d'un paper, que probablement també l'havia fet, sinó que és una pintura damunt tela, feta a l'oli. Això ara, de fet, és l'únic com vestigi que queda d'aquest tapís, doncs perquè el tapís va desaparèixer en l'incendi de Nova York, de les Torres Bessones. Després en fa un per la National Gallery de Washington, que ha estat moltíssims anys en el vestíbul del museu, un per la Fundació Joan Miró, que també té un espai determinat, molt interessant, en el qual l'arquitectura de Cert l'acompanya molt bé. I després se'n fan dos més, el de la Caixa i el de la Fundació Mike de Sant Pol de Bans, ja als anys 80. Aquests serien els 5 tapissos de gran format que Miró fa. El tapís que tenim exposat a Serveis Centrals deu fer aproximadament uns 40 anys que està en aquell lloc. I el principal problema o el repte que tenim és que com moure un tapís des d'aquell espai tan estret, treure'l, és una peça que fa una mida de 2 metres d'alçada i 5 metres de llargada. Calculem que pot ser que faci uns 250 o 300 quilos. Aleshores, això representa un repte important a l'hora de treure i moure'l. És una peça molt fràgil, aleshores el que no podem és tractar-la com una catifa. És una peça que, amb els anys que fa que està aquí, ha agafat rigidesa. No la podem doblegar, no la podem enrotllar. Tenim que tractar-la com una peça, com una obra d'art, com ho és, i aleshores hem d'intentar tenir el mínim contacte possible amb la pròpia peça i agafar-la, moure-la de la manera adequada, seguint les indicacions de col·lecció que estaran nosaltres també.
Pel que fa al trasllat, ens vam basar també en com havien fet el moviment la Fundació Miró. La Fundació Miró, de fet, no van haver de traslladar-lo perquè el tenien ja en exposició, però van fer un sistema, un mecanisme de moviment del tapís, que és el punt de partida que hem fet nosaltres. Yo no sé si dejarlo ahí atrás. Una de les virtuts d'aquesta estructura és que és una estructura en part original perquè ha de complir tres requisits. No? Ha de ser una part funcional, que no és una estructura només per transportar una peça d'un lloc a l'altre, sinó que, a més, és una estructura que després s'ha d'exposar i després també ha de tenir uns requeriments que et permetin que la restauració pugui ser eficient. Luego, simplemente lo que será es sacar, levantar y ponerla encima de esos puntales. El puntal, como veis, el espacio que tenemos entre el tapiz y la pared es muy estrecho. Si encima le ponemos la plataforma, nos quedaría torcido y podría desanivelar el carro y que se nos fuera. Una vez estemos ahí en la derecha, sacamos la rampa y tendremos que dejar la cara del tapiz hacia la pared. Tenemos que darle la vuelta. Nos va a dar poco a poco sí. Y tranquilidad y a las horas ya sí, sí. Ho tindrem fet, pero vull dir... Tranquils, perquè realment, sí. si fem bé les coses i fem amb tranquil·litat... Sí, sí, sí. Miró fa una visita a la Sala Gaspar a Barcelona i s'interessa, diríem, es coneix les obres d'un artista jove, que es diu Josep Royo, i que poden suposar per a Miró un punt d'inflexió. I un punt d'inflexió perquè ell va veure en Josep Royo la possibilitat d'esbrinar un treball, diríem, en la tècnica del tapís, molt més lluny d'aquesta descripció literal o lineal. És a dir, el fet de que s'entengués que el tapís no era el traspàs d'un dibuix o d'una pintura a la tècnica del tapís, sinó que el tapís fora per ell mateix, diríem, una obra d'art. Com te dius? Josep Royo. Quina és la teva professió? Com a artista. Com fas tapisos. Jo vaig entrar també en una fàbrica quan era nen. Que se deia alfombres i tapissos de Maimat. I de allà em van ensenyar, i vaig tindre sort, amb un home que se deia Vicente Pascual, diguem, a l'ofici i la tècnica amb el tapís. Penso-t'ho bé que ja feien uns tapissos estil gobelén, que com sigui, finets, amb un fil en plata, teixint, xiqui, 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 xiqui. Jo vaig entendre que jo odiava amb el tapís. Jo el odiava. Per fer una obra de Joan Miró, abans, és una cosa que t'ha d'agradar-te, l'obra que ell fa. Jo, estenent, me recordo bé doncs, que Miró era que com una espècie, que com un, que era, doncs, que com un fan, que se diu. Tenia com uns 24 anys. Jo, des de casa, doncs, jo doncs, que havia fet amb uns dos petits, tapissos, en tota l'escombraria que trobava, l'ho feia, teixit, cordes velles, trossos en paper, teixits, teixits, teixits. Un dia, en la galeria Gaspar, vaig tindre la mala sort que me'n els van penjar en una exposició col·lectiva, a Mabon, que estaven per molts quadres del Tàpies, Guinovart, doncs Hernández Pijoan, etc. I entremig, que en aquelles dues caques que havia fet, de llanes podrides, damunt tot. I aleshores ve Miró. I el que Miró veu l'exposició, es para amb les meves dues caques, i ell diu, ui, això és molt fort, eh? I després, amb el director de la galeria, pues que doncs diu, home, doncs que això doncs, que ho fa amunt, que se diu rotllo, pues, escolta'm, se'm li dius que demà vingui aquí, sobretot que vingui a les 5 de la tarda. I sí, jo doncs jo vaig cap allà. Joan Miró li proposa a Josep Royo la col·laboració en este projecte. Aquest tapís es farà a la fàbrica de Sant Cugat, de tapisos, i serà el primer gran treball conjunt entre Miró i Royo, sobre el qual bueno, la història explica que el punt de partida és un quadre que pinta ell a l'estudi de Palma,
que parla segurament d'aquest entorn de la filla, una figura que estira els braços, no? Que intenta captar els estels, la lluna, i jugar aquest clam, no? A la vida, no? A la llibertat. Primer, el tapís de Tarragona 1, Miró el fa en agraïment al doctor Orozco i la Creu Roja de Tarragona per la cura que han tingut amb la seva filla després d'haver patit un accident de trànsit. Després farà el segon tapís de Tarragona, ja a Tarragona aquest, i després Royo muntarà la farinera amb un gran teler. I a partir d'aquí, tot el treball del tapís doncs, evolucionarà d'una forma molt ràpida. Hem cosit els serrells que queien, però que cauen perquè és part de l'obra. Els hem agafat amb unes bastes llargues, amb un fil de polièster cobert de cotó perquè no et trenqui. Un cop estigui restaurat quedarà com estava, perquè és així com el teníeu penjat. Una, dos, tres... Ai, s'ha sortit de dalt. Vigila, Santi, que no et caigui pel cap. Que no us caigui, sobretot. Vinga, vamos. Vale, está abajo, ¿eh? Pues ya no, bueno. La rampa. Ara està flotant. Esperem ja. Ara. Ocupeu-vos, ocupants, ocupeu tot. 203. 203. Ah, és igual. 190. Jo he dit 190. Oh, la Marina 198 i la... 583. Ah, ja t'has passat abans. Josep Royo està treballant a Tarragona per l'encàrrec que li ha fet l'escola de poder engegar un projecte i un taller de tapís a la pròpia ciutat i amb l'interès d'ell, Mike, veu la possibilitat de poder, diríem, engegar un projecte per a tapissos de gran format. Això comportarà que baixi a Tarragona per parlar en Royo, per explicar-li el projecte i, sobretot, demanar-li que comenci a posar en marxa un espai que s'hi reuneixi les condicions i que en el qual se pugui dur a terme, diríem, aquesta idea que acaben de generar. Primerament, tenia de buscar en un local. Després, amb uns homes que van dir que, doncs, que hi ha aquí amb una farinera que feien que unes farines que el de peix, si no sé què, que fotien que una pudor. I, bueno, doncs que jo doncs, que vaig veure en un gran local, sí. Però després, doncs, el que faltava tot. Les llanes, els jutes, el sisal, les pintes per doncs, picar i tot, que faltava tot. Vaig tindre sort en el Mike, perquè doncs, el Mike era multimilionari. I eren uns dels millors marxants del món. S'ha d'entendre que el projecte en si suposa una de les col·laboracions més interessants o importants que hi ha hagut en l'art contemporani. És a dir, aquesta fusió entre dos mestres com és Joan Miró i Royo amb un treball d'aquestes dimensions que comporta en el seu procés complexitats inaudites a nivell, per exemple, de que la farinera es té que acoplar o situar un telé d'unes dimensions brutals per a poder, d'una manera quasi com enginyeria, poder donar solucions a la fabricació d'aquests materials. Estem parlant d'un disbarat de quilos de llana que comportava dificultats i que Royo en el seu moment va tindre que rebre col·laboracions de professors de tecnologia de l'escola d'aquí de la Universitat Laboral i després va tindre que crear un equip, evidentment, de gent, un equip de teixidores que l'ajudessin, evidentment, en tot aquest treball. El tapís l'interessa a Miró per la tècnica, per la matèria. Òbviament li permet doncs, anar a explorar la matèria fins als límits insospitats, però també l'interessa pel seu gran format. O sigui, el tapís pot créixer, i més en aquest gran telè. Perquè en aquest gran tapís Miró ha complert un dels seus reptes, que d'alguna manera seria doncs, anar cap a una obra monumental. La farinera
serà, us convertirà en molt poc temps en tot un referent dintre de lo que és el tapís a Catalunya. Es convertirà en el que podríem dir com la porta cap a l'exterior, serà la porta internacional que obrirà tot aquest treball al món. Miró passa ja més estades a Tarragona i això també comportarà que molts dels artistes internacionals, com Chillida, el mateix Rafos Casamada, l'Hernández Pijuan, Pablo Palazuelo, visitaran la Farinera i també visitaran la ciutat. Tarragona, diríem, gaudix en aquell moment d'un centre d'atenció important en el que serà, diríem, el treball de Joan Miró. Quan el tapís arribi aquí a Caixa Fòrum, grans pinzellades, el que es farà és eliminar aquesta pols que s'ha anat dipositant en el tapís al llarg dels anys, primer per la part frontal i llavors per la banda del revers del tapís. Per la banda del revers hi ha una lona, un teixit, que cobreix tot el revers del tapís. El fet d'obrir, de treure aquesta lona, aquesta tela que hi ha al darrere, és molt excepcional. No sabem què ha passat, no s'ha retirat mai en aquest tapís, no sabem amb el que ens trobarem. Ens podem trobar problemàtiques, però també ens podem trobar, com en el seu moment es va trobar la Fundació Joan Miró, una de les llançadores, una de les agulles de les teixidores. I és aquesta emoció sempre del que ens podem trobar, perquè, de fet, des de l'artista, no, ningú més ha vist aquest revers. La relació que s'estableix, en aquest cas amb Royo, que és amb qui el va acompanyar en tota la seva obra de tapisseria d'aquests anys, és un treball en progrés. D'alguna forma, a partir dels anys 60, moltes de les seves obres les deixa de signar perquè vol com negar aquesta autoria, tenir aquest protagonisme, no? I en el cas de Miró Royo sí que és cert que, a diferència dels sobreteixims que també fan junts, no es signen, els tapissos sí que els signen, però que és un treball fet com en col·laboració, en el qual cada un d'ells aporta allò que sap fer, no? I l'únic que fas és com construir. Que quan jo feia els tapissos grans, doncs que pràcticament el primer que jo feia era fer una fotografia de les mides que se tenia de fer, 6 metres per 6 metres. Aquestes fotos me les feia amb el Roca, doncs que quedarà la Roca. I després aquí ja venia la meva feina, que la meva feina era dibuixar que aquí jo vull uns punts grans, amb uns punts grossos, amb aquí jo vull, com amb uns nusos amb alfombra, d'aquí vull. Per què? Perquè fer amb una obra gran no pots fer si la part baixa que la fas entra amb molta força i la part de dalt la deixes fina. O sigui, ho tens de saber distribuir tot. Jo crec que el Miró no hagués acceptat que jo li fessi fet un tapís pla, perquè ell, a la primera vegada, ja va veure lo marrano que jo era. I bueno, o sigui, doncs que hi érem dos. I tu què et sents més, artesà o artista? Sí, amb això sí, és una pregunta que m'agrada que me l'hagis fet, perquè, o sigui, per fer una bona obra, abans sempre has de ser artesà, per saber com se teixeix, per saber com se munta un ordit, el que és una llana, inclús, ara. Per arribar a fer obres per un gran home, com és en Miró, com pot ser qualsevol artista, doncs és més artista, em sento, però molt més artista. El tapís de la Caixa a mi m'encanta molt. M'encanta perquè és, diguem, doncs, diguem que com un bitxo, així, que fa amb així, i el d'aquí, aquí, doncs, que està amb l'estrella. I és que molt maco, perquè d'aquell jo ja en sabia molt. I que per això, en el fons, participa molt. Però molt, molt, molt. Una obra de Miró es té d'enriquir molt igual que la forma que té. Per exemple, si la Caixa té com una forma així,
y amb les vores aquí está amb l'estrella, però entremig en els fondos hi ha tu una mala llet. I després veus d'aquesta forma i tot queda bé. La restauració consistirà primer en una microaspiració del frontal i del revers de la peça per tal de treure aquesta pols acumulada i paral·lelament s'aniran hidratant les fibres per tal de tornar-los la seva estructura original. En aquest cas, aquest tapís s'ha decidit restaurar-lo en vertical en la seva posició d'exposició perquè al tenir tanta matèria és molt complicada la seva manipulació i, a més, a l'estar tan ressec, intentar manipular-lo, posar-lo a terra, enrotllar-lo en un rulo com es fa en altres intervencions seria molt perjudicial perquè es podria arribar a trencar. En un tapís, diguéssim, clàssic del segle XVII, per exemple, que són plans, no tenen, estan fets de llana i seda, gairebé sempre, normalment els pots submergir, els pots mullar, fent una neteja per immersió on el tapís queda realment mullat i a partir d'aquí fer una neteja. En canvi, amb aquests volums tan grans, seria molt perillós i podria provocar aparició d'agents biològics, fongs o algun tipus d'insecte que podria perjudicar les fibres i la peça. I el tapís està en bon estat de conservació també per darrere, està molt brut i estan les llanes molt, molt aixafades d'haver estat contra un mur. Tots aquests volums que estan aquí, s'hauran d'anar també hidratant perquè estaven així i la seva posició natural és caure com està en l'envers. Pel que fa als colors, no veiem grans canvis, de moment, que hem obert una petita part, però sí que és veritat que en la zona dels grocs sí que han patit bastant en la zona del revers. És que es veu un color molt més brillant, tot i que està brut, es veu més brillant que l'altra banda. El fet aquest excepcional d'obrir el revers de la peça també ens porta a un interès a fer un estudi científic dels materials. L'estudi dels materials ens pot aportar diferents tipus d'informació. Per una banda, aquest gran interès en saber l'estat de conservació de la peça, però també conèixer els materials que formen l'obra, el tipus de fibres, el tipus de tinys, si ha fet servir el mateix en tots els tapissos. Bueno, som-hi. Sí. Agafarem les mostres. Mirem primer una mica els colors i llavors ja anem decidint. I a veure què ens diuen els resultats, les anàlisis, a veure què en traiem. Sí, és... Tu agafes la mostra, ho prepares i jo ho aniré notant. I et vaig fent les fotografies i tot, i ho documentem. Perfecte. Podríem començar el vermell. Que hi ha dos tons. Dos tons. El groc, també sembla que hi ha dos tons. Sí, un més fosc i un més clar. Agafem alguns d'aquests d'aquí i després anem aquí a l'esquerra. Els verds, per exemple, podríem fer els de l'esquerra, que hi ha més volum de llana. L'estudi que farem serà no només analitzar cada un dels tapissos, sinó poder estudiar la comparació entre uns i altres. No només la comparació entre un mateix tapís davant i darrere, sinó també comparar el nostre tapís amb el de la caixa, que han estat ubicats en diferents edificis, en diferents condicions ambientals, amb diferent llum, i podrem veure l'evolució i la degradació de cada un d'ells. Ens ha servit molt. Vale. Perfecte. És molt... És molt més gruixuda, sí. També és fina. Teu? Sí. Val, llavors marco el número 2. Verd fosc. Groc fosc. Groc fosc. I negre. I negre. I així ja les tenim podem tot. Aprofitar, sí, aquestes. Oi tant. Aquesta d'aquí. Com pots veure, clar, sóc jo l'única que vinc perquè hi ha una diferència d'edat, eh? El Josep Royo, la Lolita Martí, Joan Miró, la Florita Sánchez i la Maria Dolors Secall.
Y yo creo que el mérito de todo esto es un triángulo de María Dolors Secall, Royo y Miró. Pero yo creo que estas cuatro dones tienen un valor. Tienen un valor incluso en la creación. Hem dit, Royo, vols dir que aquí no hi posaríem gruixut? Royo, vols dir que tal? O Royo, ¿por qué no fem això? Digue-li al Miró quan vingui tal. Això no, eh? Això no està tenyit, això són cotons. És tal qual, sí. Sí, els cotons no estan tenyits. I seda no se'n feia servir? No, amb aquests tapissos no. Perquè hem trobat en un llibre que descrivia tipus de materials que s'havien fet servir, que no veiem ni amb el de la Fundació Miró ni en aquest, que era seda, cua de cavall, deia. Mira. Aquest és cua de cavall. Sí, aquest aquí. Aquests que surten... Sí, però que no... Que és, és mesclat. Hi ha lli, cua de cavall i llana. El tapís quedava a una alçada d'uns 45-50 centímetres. Vale. Llavors, tot el que per darrere es tenia que fer, que no era molt, perquè ja intentàvem deixar-lo molt a punt, no? Però posar el forro es tenia que posar... Per sota. Vale. Retàvem per terra, exacte. Entràvem de cara... I quan érem a dintre ens giràvem, i llavors hi havia amb unes agulles grosses, sí. N'hi havia una dalt i l'altra baix. Vale. I anàvem passant el fil així. Sí, interessant per al voltador, aquesta feina. Sí, perquè més... Bastant voltadora, però bueno, va anar bé. Des de luego m'estic emocionant, jo també, perquè, clar, començo a tindre records evidents d'aquesta època, que déu-n'hi-do. Bueno, i és una feina que és molt emocionant, que és de les teixidores, que es dongui a la llum. Sí. I al final és com nosaltres la feina d'un conservador restaurador que ningú sap que la fa. Per tant, som com cosins germans. No et pensis, estaves fent gran i cada cosa cada vegada és més relativa, no? Això t'engrandeix, però t'engrandeix a tu. Puc passar davant? Ui, tant! És que no em deixeu. Heu vist la pel·lícula del Portabella? Sí, està també aquí. Bueno, aquests eren unes tires de roba que amb el Portabella vam tindre que fer 100 vegades. Quan marxàvem a la nit, el tapàvem. Llavors agafàvem una amb un costat i l'altra a l'altre i passàvem. I tornàvem a passar. I l'endemà al dematí, a vegades no ho trèiem si no hi havia necessitat. Però si hi havia necessitat perquè el rotllo vegés més com anava tot, ho trèiem. I aquestes teles que les fèiem anar així, no? Això és un tros de la pel·lícula del Portabella. Ara, un pas endavant, noi. Gràcies. Sense. Va, una mica. Més endavant, noi. Bueno, quieta. Vale. Jo em vaig passar en els tapissos, perquè, i no perquè sí, perquè anàvem controlats. Aleshores, en els mateixos, si us fixeu, apareix una primera, el que és el tapís, que hi ha el teixit, hi ha tot això, però hi ha un moment que fa un salt brutal, que són les teixidores, i ja aquestes, ja vam intervenir uns quants, com ara jo, quan passen com unes onades d'aigua de mar, no? Van passant les esteles que funcionen així, que és magnífic com va funcionar això. I fins a veure dos dels grans tècnics, i també un d'aquests que coneixen tot el que va, unes imatges molt maques ficant-se sota del tapís, perquè no estaven segurs de la seguretat del brutal pes que tenia, i tenien que calibrar-ho. Hi ha una seqüència molt maca que es fiquen, així amb el cul a darrere, i se'l miren i tenen un diàleg esplèndid d'alt nivell tècnic i d'assumpció per part d'ells, d'ells artesans, perquè s'hi jugaven una part de la pell. Però després m'ho explicaven. Entre les coses elèctriques, tancat allà i així, es podies quedar atrapat. Tothom a sac. Una meravella. Les dones que estaven teixint tenien un nivell de concentració que passaven de tot, perquè a més, si no ho feien així, no funcionava. A ningú, ni jo, ni el Miró, ni jo, vam anar mai a veure, escolta, això, saps allò que fan les peines? Ni se'ls va ocórrer.
porque estaban funcionando. Una otra cosa es que, por ejemplo, cap al ritmo de això, el conjunto es donessin pues, consignes de que posaves, això espereu, farem això que ha de passar. Això ja era qüestió nostra, no? El Miró estava fascinat. Primer perquè ell d'una càmera d'això no res, però estava fascinat de com, per exemple, jo hi era discretíssim. Mai es va acostar quan jo estava rodant. Però després jo l'observava i quan, per exemple, podien, movien imatges meves i tal, ell es quedava allà amb el seu, així, no? I tenia, saps, aquesta actitud esplèndida, no? Allò que et deia abans, no? Jo quan treballo bé és quan no treballo. Estic xuclant de tot. Xuclava d'aquí, d'aquí, d'allà, d'allà. Una imatge maquíssima. Recordo que era un home que, en el fons, a mi em feia patir molt. Com que no era molt expressiu, no era molt expressiu amb violència, de dir qui gros, qui fin... Era més aviat molt pausat i molt tranquil, però, clar, la feina d'un artista és una feina patidora. I les decisions que estava prenent en aquells moments volien dir molta cosa. Jo crec que hi havia un fons de patiment amb la creació... Bueno, tota creació comporta un patiment, vull dir, res més que això. La Farinera neix per realitzar el gran projecte del M.E. Mike, que és els grans tapissos, però a la vegada la relació de Miró amb Royo i sobretot la complicitat i el temps que passen junts, ja que Miró pot estiuejar o té la casa al Mas a Mont-roig, que es converteix en un taller per experimentació, la qual cosa des d'allí surten, diríem, projectes com tots els sobreteixims, un dels exemples que té la Fundació Miró dels 8 paraigües, o altres que van més enllà en el que són les teles cremades, diríem un procés més d'última etapa, on el foc, recordant una mica la purificació del foc amb les branques, amb la palla, és a dir, el camp, sempre un escenari de referència per a Joan Miró, no és més que la continuïtat d'experimentar sobre aquests efectes de la pròpia natura sobre l'obra. I aquest és de febrer del 73 i posa tapissos. Fet un objecte de més. Català, Roca i Royo s'enteren per una fàbrica de paraigües per tenir-ne 7 de negres, de roba i cotó. És molt interessant aquestes anotacions perquè Miró se dona com instruccions a si mateix. Tirar diverses galledes blanc al damunt, diverses vegades. Objecte d'atracar barcos que surti. 7 paraigües negres. Un sobreteixims és una paraula inventada per Cirici Pellicer en la qual es refereix a alguna cosa que es posa damunt d'un teixit. Ell varia lleugerament teixit de teixim, però seria, la idea seria això. Objectes que es depositen o que es posen damunt d'un teixit. No? I són peces superimportants perquè són peces en les quals el fons li prepara el rotllo i Miró el que fa és anar adherint objectes. I van encara més enllà. La primera fase només és una qüestió de juntar objectes, de recollir objectes i els quals Miró acaba de pintant en alguns casos, però l'any 73 van molt més enllà i decideixen fins i tot calar i foc en aquestes catifes, no? Que ells controlen, òbviament, amb una escombra amb aigua. Tot això és antipintura pura, és portar la pintura al límit, no? Primerament, eren 5, les vam cremar en dues. Perquè en el Joan deia, no, hombre, no, tu, doncs, que les escampes i doncs, que se cremin totes. Però jo deia, ei, no corris tant. Però és que abans de fer amb això, es tenen de pintar-les. Jo me'n recordo que vaig, jo, doncs, que pintar 3 pintures, jo vaig fer, per la primera vegada, copiant 3 pintures de demanar Joan. I collons, jo vaig dir, hòstia, Joan, aquesta la firmes i no la cremem. I després, doncs, que me la dones a mi. Escolta'm, però ell diu, no, Pep, crema-la. I jo vaig dir, quina llàstima. I sí. Vale, a veure, veig que de colors
més o menys tenen els mateixos que els nostres, sí. Però jo, en la Fundació no hi ha el taronja. I el nostre tampoc. I això, el taronja jo crec que només el World Trade Center i potser el Tarragona 2. Veus? Això me corrobora que al nostre hi ha tres vermells diferents, perquè quan el miro amb el microscopi veia un taronja així rabiós, vale. Però visualment que no es veia. S'haurà de mirar amb la llum ultravioleta els nostres, de la Fundació Miró, a veure també si fan el mateix joc de llum o no. De fet, ara amb els anàlisis ens ho corroboran també. FLC R3 groc F. Vale. Començarem per els grocs i els verds. Vale, perfecte. De la Fundació Miró i de la Fundació La Caixa i les bobines que ens van donar de mostra, i així es podrem comparar-les entre elles. I ens centrem de moment en grocs i verds. Sí. I després, si de cas, seguirem amb altres colors. Amb altres colors, una vegada veiem. Exacte. L'alçada de treball de Work Distance, que és la distància que hi ha entre la mostra i el detector. Amb l'estudi científic, el que hem pogut veure fins ara és que es tracta de material orgànic. Tant les fibres com els tints que donen color al tapís. I també hem pogut veure que en una mateixa fibra els fils tenen diferents gruixos. I això també és molt important per nosaltres, pel nostre estudi. I a partir d'ara seguirem investigant, seguirem analitzant i a veure què seguim descobrint. L'amplada sí. I l'allargada. Mirarem també la composició dels tints. Exacte. I podrem comparar els diferents tapissos i el seu estat pel davant i pel darrere. I amb les bobines també que tenim i podrem fer allò, hi ha un estudi comparatiu de tots tres. Miró, sabem que des dels anys, final dels anys 40, Miró té una gran voluntat sempre d'abandonar la pintura de cavallet, sortir a l'espai públic, envair les parets, que l'art i l'arquitectura es fusionessin, que no hi hagués cap diferència. Art i arquitectura són un tot. Igual que ell intentava doncs, que d'alguna manera atenyi la poesia a través de la pintura, doncs, també el que ell busca és doncs, aquest anonimat en l'art, que l'art compleixi unes funcions socials i que s'adapti i s'adecui perfectament a l'arquitectura. Aquesta és la idea, que l'obra pugui sortir dels museus doncs, i realment pugui crear-se grans obres.